patitas peluditos y regordetes. ¡Ey, yo, Gigi! Hoy es el vídeo del orgullo friki. Voy a buscar a mis amigos y nos vamos a la Bookman de Figueras, que hoy hacen un trivial y una especie de conversación entre todo el mundo, que ya os intentaré grabar un poco, donde vamos a hablar de todo el mundo relacionado con las cosas frikis. Todo lo friki, hoy vamos a debatirlo, vamos a hablarlo, a ver quién es el más friki de ese lugar. Y vamos a ver qué tal nos salen las cosas. Entonces, vamos para allá. I a més a més també tenim el Franjo, que acaba d'arribar, atenció, amb el jet privat. Ja sentim. Ei, què tal? Amb el jet privat està el Lee. Goodbye, Franjo, goodbye. Sí, estava aquí amb el Lee fent unes copetes. Molt bé, molt bé. I Antoni Naranjo, que està aquí entre el públic, ens hem colat, ens conspirem la seva secció avui. Ell ha deixat les crispetes i de mirar pel·lícules per comentar-les a nosaltres en aquest especial. El que hem de fer per guanyar minuts, aquí. Home. Hem d'agafar el Toni i portar-lo. Després ja li passarem caix, no pateixis. Bueno, gràcies pel vostre esforç, per deixar aquestes dues tasques que estàveu fent i estar aquí amb nosaltres. Jo, com que m'agrada molt el micro, doncs no ha sigut un esforç. Però bueno, ho sabem. Ja, i tot el públic aquí ja ho sap, que jo xerro massa. Dia d'orgull friki, segur que tota la gent que ens acompanya aquí ja deu saber on ve, perquè celebra el dia, però per si de cas, per si hi ha encara algú sota la capa de la Terra que no ho sàpiga, ho expliquem. En Franjo i jo ho tenim gravat on ve a foc i sang, igual que els manaments frikis. Jo no sé si per un dato. No et puc ensenyar ara perquè hi ha molta gent. A la nova dreta, però sí. No diguis gaire, fos estar a la parella. Després digueu que jo soc la batalla. Sí, per cert, abans de començar el programa, tenim, com es diu això? Li hem ficat nom. Sí, expliquem-ho. Normalment, jo sé que ens escolten cada dia, però veient els índexs d'audiència, està a RAC1, Catalunya Ràdio, després Ràdio Vilafant. I el Factor F. El Factor F. O sigui, aquesta mitja hora, 20 minuts que fem, a partir de dos quarts de vuit fins les vuit, perquè ara són les... Ara són exactament les 7 i... Hosti, Ivan, mira'm un moment el rellotge perquè se m'ha trencat el meu. Horament de caranyes, Sí. Doncs això, que normalment, com ja sabeu, en els programes que fem, en els 20 i tants programes que hem fet, la Mercè normalment deixa alguna, sempre... Són com huevos d'oro que has de trobar, no? El fantall, aquestes coses. Franjo i jo n'hi hem posat nom. Sí. Són mercenades. Mercenades. A partir d'ara, quan se'm diu mercenada, és que la Mercè... La faríem. És que vaig a dir alguna cosa verda, no patiu. Ja caurà alguna. Si no, no seria jo. Doncs vinga, el 25 de maig, des de fa, em sembla, uns... 10 anys, aquí a Espanya, 11 anys. Sí, és que... Aquí a Espanya... M'he mirat el mirall abans. En Franjo ha fet els deures! Es celebra el dia del Louis Friki, que ve d'un senyor que es diu Senyor Huevo, d'un autor de Madrid, que ha publicat un parell de llibres, que va decidir aquesta data per tres coses que potser el nostre públic no sap la meitat. La primera... La primera és que...
el 25 de maig del 2006 es feien 30 anys de la primera missió o de l'estrena a Espanya de la Guerra de les Galàxies. Exacte, es va estrenar el 25 de maig del 77 als Estats Units. No confondre amb el dia de Star Wars, no. Que el May the Force... El May the Force és un altre. Ja ho vam explicar àmpliament. Segona cosa, coincidint amb el 25 de maig, se li va dir que era el dia de la toalla. Sí, ah, però... Franxo, per això portes una toalla. Ah! Això porta una toalla. Ah! I això és per què? És però, Franxo. Bueno, és aquestes tipus que dic jo, Vileda. Que tampoco da por da para mucho. Como aquí ya tela, para los que compres per anar al gimnàs i mai la truta mai. Exacto. Pues mira, Vileda. Doncs, per què el dia de la toalla? Doncs és el dia de la toalla en honor a Douglas Adams, autor del llibre Guia de l'autoestopista galàctico. I en aquest llibre, l'amic Douglas feia una oda a la tovallola, perquè deia que el que necessitava qualsevol autoestopista galàctic, l'objecte més preuat era una tovallola. Sí, l'havia de portar en Sergi, no? Perquè com que era l'havia de portar en Enterprise, després l'havia de buscar... Però nosaltres tenim tovalloles i tovalloles. Talla un trosset i... La tovallola pot servir per calentar-te, pot servir per tombar-te, per descansar, et pot servir per fer una vela amb una balsa que hagis fet d'estranquis, i també, òbviament, si encara està neta, també la pot fer servir per secar-te. Això seria com a arma. Com a arma. Home, fa molt de mal, eh? Una tovallola humida. Un cop al cul, una tovallola humida. És una mica com el fuet en Sheldon, no? Hi va haver molta gent que no li va agradar, de fet, encara avui hi ha molta gent que no li agrada celebrar el Dia de l'Orgullo Friki per un motiu. I és que, polèmica, exclusiva. Si algú té alguna cosa a dir, que aixequi el braç, eh? Doncs es veu que el 25 de maig, o sigui, el senyor Huevo no ho va fer del tot només per la Guerra de les Galàxies i tal, sinó que es comentava en aquell temps que era el cumpleaños del senyor Huevo. Lo que m'ha dit això! I, total, aquí, jo no soc periodista, però he pogut fer periodista d'investigació, allò... Estamos en la casa, de tal... Pues, sí, pues, per això, ho he intentat fer, no he trobat... No m'he trobat el protagonisme. No he trobat la data de naixement del senyor Huevo. La maga com si fuera oro en paño. O sea, que possiblement sigui... Franxo. 25 de mayo. Mira, jo si vols... Exclusivo. Jo si vols... Se dice, se cuenta, se rumorea. Se cuenta, se rumorea que el senyor Huevo hizo un poco... Em comprometo a intentar contactar amb aquest senyor, va. Hi ha gent. Home, heu portat l'audiòmetre? Sí que hem portat l'audiòmetre. Mira, el podem fer servir. Tinc una idea, el podem fer servir. Sí, perquè saps una cosa? Què? Que els friquis sempre ens obliga a triar. Sempre. Sempre. O una cosa o l'altra, no sé. No sé, posa un exemple. Jo què sé, a tu què t'agrada més, el Harry Potter o Crepúsculo? Dic, per què has d'escollir? És un exemple. Per què entre estos dos? Per què Crepúsculo entra en l'equació? És un exemple. L'audio m'ha trencat fatal. Vinga. Doncs, primera pregunta, per exemple, a l'univers de Star Trek, que no m'agrada, no ho sé. Vale? Direm dues opcions, vale? quan sentiu la que us agrada, vale? Doncs crideu i m'agradem, doncs, què és el que us agrada més. Qui és més el capità Kirk? Molt bé, molt bé. Cri. Us prometem que no és un efecte d'espai. Vinga, Franxo, fes-ho un altre, a veure si s'anima. Vinga, va. De Star Wars. Qui és del lado luminoso? Jo! I del lado oscuro? Està bé. Vull saber-ho. Saber lo bueno és. Dos opcions. Ja sé que ho ha escollit Belleta, però dos opcions. O Goku petit o Goku gran, vale? Goku gran... Goku petit... En un combat d'aquests superintensos, animaríeu en Naruto o en Sasuke? Qui no sàpiga qui és, que li pot tirar el Marcel o la pregunta? Jo que no sé. En Sasuke, perquè així s'acaba Naruto. No, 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 eh? No.
¿Qué opináis vosotros? Naruto, forever. Venga, Naruto. Yo no. Yo de esto, Naruto, yo estoy en contra de Naruto, o sea que no opino. Bueno, pues anima a Sasuke para que gane Naruto y el exacto, así se acaba. También, ahí te apoyo, ahí te apoyo. Obviamente, va. Quiero las líneas, va. ¿Quién vota a Naruto? ¡Naruto! ¡Naruto! És bullying aquí extremo. Vam tenir aquesta barella amb un especial del Factor F, però vosaltres som més de DC o de Marvel? Vinga, els que siguin de còmics de DC... DC! Vamos, nene! És el Gemma! I de Marvel... Aquest és el meu públic! Aquest audiòmetre coincideix amb la venda de caixa teva? Si vols, passa per la home, s'assembla bastant. No, perdona, discrepo. Hola, toma. Que la pasta se la gasta als ADC. Marvel ja amb massa merchandising i la pasta de quan com... Ai. Punyalada, eh? Walking Dead, preferiu Enric o en Greg? Estimeu en Rick fins a la mèdula. Els dos. L'en és el corrent. Sí. Rick! No ho passis a la mà, mama. No, però jo levantava la mà. Esta no és la mà. Vinga, jo, guaperes asiàtics d'en Glenn. Hasta allí, con la serie, aplaudo para esto. Me tiro un buen interior. Seguimos para bien. Tranquils, perquè el dissabte a les 8 farem un passe de la primera pel·lícula, de la segona pel·lícula. Hi haurà temps per veure les dues? Hem fet una versió reduïda, hem passat de 15 hores a 12. I a part, suposo que el dissabte... Farem un torn de preguntes, perquè la gent pugui preguntar allò i gaudir de... Hòstia, però que ha vist jo esto, doncs els direm per què. Us podran tocar? És que no m'hem parlat. Hi haurà en Gala, aquell minuri també vindrà, i vindrà l'Alfred també. L'Alfred vindrà? Sí, vindrà l'Alfred i vindrà... Vindrà amb el Klingon? Vindrà amb el Klingon, vindrà amb els dos Klingons. Tu vas signar Klingon? Jo aquí ja no hi entraré, ja parlo amb l'Alfred i que ell ja és com el seu representant. A més, està rodada per aquí a l'Alfred, no? Sí, va estar rodat a un mas de per aquí, tots apuntats segur per aquí. No, perquè no fa molt. Tu tampoc, va portar, diu, vés cap aquí, que vas cap allà i ja està. El Mas Güell, és el Mas Güell. Mas Güell, eh? Sí, Mas Güell, ho posa allà, és Mas Güell, que és el d'aquí del costat. El que està allà entre... Entre el Mas... Bueno, entre el Mas Güell, saps? El costat del Mas Güell, és el Mas Güell. Home. Aquesta és una de les coses que hem d'apuntar a l'agenda per celebrar el dia d'avui. Bona nit, és en Marcos Fernández, que juntament amb en Jacint Casademont, en David Ruiz Callahan i el nom de l'Alfred no me'l conec, heu fet aquest curtmetratge, Factoria... Corman. Un invent raro que heu de muntar perquè... Si no feu res dissabte a la tarda, segur que us ho passaran molt bé amb aquesta presentació. Deixeu-me que digui que Figueres té F. Figueres té molta F. Sí, sí. F de frikis. Ah, li passa una altra F. Sempre és el mateix. Què fas, tu? Té la rodilleta curta. Les cametes que passen fred. Hi ha més coses a favor. Sí, tenim... Tenen aquí molts de papers i ara ens ho repassaran. Tenim una agenda. Durant tota aquesta setmana heu tingut i tindreu, fins que s'acabi a la botiga Friquin de Figueres, una promoció que consisteix en que us regalen una bossa de cotó amb un disseny, un dibuix molt especial fet per l'orgull friqui per compres superiors a 30 euros. Jo ja he anat a demanar a l'Ari les meves dues samarretes, que ja les té guardadetes, no hi havia talles, samarretes i bosseta. Després, m'han dit que tu fas alguna cosa al Bookman. A la Bookman, com l'any passat, es farà un 5% de descompte en tot el que són còmics i llibres de ciència ficció i fantasia. A més, un obsequi. I, ho diré per les xarxes socials, Facebook, anunciarem algun petit concurs. A comprar s'ha dit. Llavors, el divendres 26, també a les 8, tenim a la Lucos, que se celebra la 5a edició del Dia del Vull Friki, ja portem 5 anys celebrant-ho, i hi ha una xerrada que ha anat d'en Jordi Casals i la Marta Blanes,
que sobre Jack Kirby, vale? 100 anys del rei del còmic. Tenim també en Jordi. Tenim la sort de tenir en Jordi. Tenim també que ens expliqui de què va. O qui és el Jack Kirby? Bueno, si t'ha homes... És un senyor important. Com pots... Bueno, no és igual, que parli en Jordi. Com pots preguntar qui és Jack Kirby? Suposo que aquí tothom sap qui és en Jack Kirby i ja, no? Doncs és el dibuixant... Menys Sergi? Sí, menys, mira, menys l'Spiderman, en Daredevil i el Doctor Estranyo, tots els altres superherois de Marvel dels 60, tots els va inventar ell, amb l'Stan Lee, més o menys. Exacto. I com que quan estava fart de Marvel se'n va anar a DC i va fer el Quart Món, va fer Kamandi, va fer... el Demon va fer de tot. I allò que dèiem abans de què agrada més, no? si Marvel o DC, mira, quan parlem de Marvel i surt Jack Kirby, els de Marvel diuen Jack Kirby és nostre, no? Igual que Figos del Barça, no? Quan parles de DC, sí, és, però l'obra més important, que és el Quarto Mundo, i és on a més de dibuixar, guionitzar i tal, és la DC. Vull dir que és el rei, el país del millor de... el més important, americà segur. Et pregunta, Sergi, i el nostre públic. Hem d'anar una mica ràpid, si ja ho veureu, som de resposta. Me digues que la primera, a mi? Sí, clar. En quin personatge de ficció us aniríeu una nit romàntica per acabar després del llit? Batman. Va, qui s'atreveix, va. Iron Man. Qui més? Sí, també. Per favor. Sense. Seria una mica complicat, em sembla, eh? No facis pedes. Allò que llei la pregunta és amb qui us aniríeu a sopar, però jo ho he hagut de pensar, no? Què més? Va, Sergi, fes-les tu. No sé, si ens haguéssiu de recomanar una sola cosa friki de tot el que us agrada, quina seria? Vol anar al drac. Espera't, que no se t'ha sent. Vol anar al drac. Bola de drac, molt bé. Claríssim, ho ha dit amb convenciment, eh? Qui més, va? Com diria aquell? Bola de drac, contigo empezó todo! Qui més es vol recomanar alguna cosa? Els llibres de Tolkien, sense dubte. Llibres de Tolkien. Tenim una sèrie d'anime. El Silmarillion. Allà, en Manu. No és tan grande, no és tan grande. T'agradaria que portessin a la gran pantalla, diu? Sí, és possible. No. Després de les del Hobbit, no. No, va ser una cagada en tota regla. Exacto, aquest noi m'agrada. A mi m'agrada la col·laboració. Más peligro. Algú més, no? No sé, xofrejar una mica. Quines són les últimes sèries que estan... Sí, que és el que esteu veient. Quines... Los 100. L'última sèrie. Los 100. Si no ho veus, Los 100 està bé, també. American Gods. Però hi ha algun moment que dius... Sí. Acaba-la. A mi m'agrada més el final que la resta de les coses que vol fer-lo. L'última pregunta. Quin és un llibre de capçalera? Un llibre de capçalera. Va, qui s'atreveix un llibre de capçalera? Qualsevol. Qualsevol. Mort especialment, però qualsevol. Jo em quedo en l'Apocalipsi de Stephen King. Directament. Qui més? M'agrada. Un monstre ben haver-me. Un monstro viene a verlo, sí. ¿Algú més? Per aquí, no, per aquí. No. Llibre? De capçalera, per aquí? Aquí? No, per aquí no. Vale, doncs. I per acabar, la mujer... Espera. Que no tenim temps, Francis. M'és igual. I m'han estat a fora. Estem a dijous, escolta, encara no són ni les 9. L'orgull friqui acaba les 12 de la nit. Avui és dijous. Avui som dijous. Què piensa del temps? Ostres! Avui és dijous. El llibre de l'accelera que tothom ha de tenir allà, El nombre del viento de Patrick Corfus. Ja està, si no. En Manu aixecava el braç, això vol dir que sí. Va, dormir, oi? Sí. I alguna bogeria friki inconfessable que voleu compartir amb nosaltres? La bogeria friki que hagueu fet més grossa... Que vulgueu compartir amb vosaltres? Demasiades, no sé. Nosaltres, temps enrere que no es feia cap event ni res de l'orgull friki, vam organitzar un mini orgull friki i ens vam posar al Muntaner, tots allà disfressats, fent com un trivial i coses així, i explicant. De què anàveu? Jo anava de la Hatsune Miku,
con una chaqueta del Pikachu ahí de lana de la abuela y molt bé, no sé. El mes de maig. Sí, el mes de maig. Sí, sí. Sí, de fet, hi havia una vegada que estava aquí. Jo sí, jo sí. Hi havia una noia que anava disfressada. El que passa que no sé si... No, ha marxat, ha marxat. Vale, jo sí, posaria... Si casar-se i entrar vestint una núvia i que et cantin vull viure d'aventures, vull viure amb tu. Va, canteu! També ho vols, tothom pot sentir amor, tenir joia al cor. Però per aconseguir-ho abans hauràs de lluitar, jo sé que ho faràs per mi. Francho sempre ha de acabar. Era un moment, era... És que pensa que amb la teva absència el meu cor és trist. Ara es veu la Bulma mirant pel mirant. Està trista perquè se n'ha anat. Oh, se m'encanta. Ja està. Algú vol confessar alguna bogeria més? Que ho digui ara, calli per sempre. És que el meu no és confessat per mi. Em sap molt greu, estem molt a gust. Nosaltres seguirem a l'e-box, si us sembla bé, seguim liant. El nostre canal... Sergi, hem d'escoltar en Sergi, no podem creure. Molt bé, així va. Sí, ens podeu seguir al canal d'e-box, Factor F, tot junt. Si teniu alguna cosa, ens podeu enviar un mail a factorf@ficció.com. I al Facebook, fem campanes, podeu escriure, podeu despotricar de nosaltres, ens podeu guanyar... Gràcies, vull que parleu de més d'això... Vull que el Marcè faci més mercenades... Ivan, ens despedim de tu, ho deixem aquí fins al Factor F del Fem Campana, però continuem al canal d'Evox, amb el joc del Trivial que us hem promès. I avui és el dia que podem dir amb el cap ben alt que som friquis. I a més hem demostrat que Figueres i a l'Empordà som molts. I escolta, Ivan, quants friquis hi ha a Figueres? I ho deixem amb una aplaudiment.